Ionis no Luna. Eric Garcia. Com ha sigut aquest partit? Al principi, el primer quart hem sortit bé. Al principi hem començat amb molta intensitat. Sempre intento donar el màxim de mi mateix. No, l'afrontarem igual que hem afrontat aquest. Equips que fa més gols d'aquesta de futbol club. És Guille, el centro, el remate, el gol, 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 gol. Marcó Eric García Martret. García, avança Eric, continua Eric, incorporat a l'atac, al central, al jute. Eric García ha estat qui ha fet baixar.